aquesta quarta hora de programa, 4 directe, Canal 4 Ràdio, Canal 4 Televisió. Jo feim eh, xerram d'aquest eh, 113 aniversari de Can Juanito. Mm, compleix eh, aquest eh, joc emblemàtic eh, 113 anys i tenim aquí amb nosaltres en aquests estudis de Canal 4 Ràdio en Albert Tomàs, que és el seu gerent. Albert, molt bon dia. Hola, bon dia a tots. Gràcies per estar amb nosaltres. Uh, fa 113 anys que, que naixia Juanito Can Juanito, o um, llavors en el carrer Sindicat eh, i ara us trobo a carretera de Palma i, i, i mm, en primer lloc, bueno, felicitacions per aquest aniversari. Ho escoltam en Sa Falca, demà o durant tot el mes, no? Teniu una promoció especial, demà convideu també a, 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 a gaudir i a celebrar aquest, aquest aniversari. que, que pot trobar la gent que, que s'acosti fin fins, a Juanito? Bueno, nosaltres eh, cada dia 10 d'octubre, des de anys, sempre ens agrada celebrar-ho amb els nostres clients i fem un petit berenar, Eh, que vos convidem aquí tots. Tots els que podeu venir són més que, més que convidats. Uh -huh. eh, i, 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 i què trobava? Què, pot trobar la gent que, que s'acosti fins a Can Juanito? perquè bueno, teniu de tot eh? en qüestió de jardineria, però també teniu fruteria, reparto, repartiment... Uh -huh. que, que, a què vos dedicau i, i, i què, pot, que pot trobar la gent que, que demani i que se costi fins a Can Juanit? bueno, Can Juanit inicialment era una empresa que se dedicava a, a vent agricultors, eh, sobretot era en el tema de llavors, no? Eh, estàvem d'un en el carrer sindicat, que va ser el 1910, no? han passat uns quants anys, no? Sí, un grapat. <laughs> I a poc a poc, bueno, amenaçant de tant la gamma de productes. I en el 93 se va optar per un... enfocar molt un poc el tema més de la jardineria, degut a un poc de declive que tenia el sector d'agricultura. I molt varen canviar, ja estem a, a Sant Ferriol, a la carretera B de Manacor. I ara més que res s'està enfocant més al sector de jardineria, no? Lògicament, els arrels nostres són l'agricultura i, i sempre li donem una especial importància, però se passa dels negocis al eh, sector de jardineria. No? Eh, fa uns anys també vàrem optar per idea de, de tenir un producte més local no? I, i aprofitar un poc el que és el sector de l'agricultura d'aquí, de les Illes, i varem muntar una, una petita fruiteria dins les nostres instal·lacions, eh, que la nostra idea és el mercat local i el producte d'aquí. Mm. Parles de, l'agricultura que tots sabem que de cada vegada està més complicada no? i els productors eh, bueno, en tenen més dificultats no? aquí a, a nivell, a nivell local. La passada setmana tenim aquí el conseller d'Agricultura, però jo no sé si és una percepció vostra també, no? però jo crec que, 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 que en torna a, a variar aquesta demanda no? de, de, de seient cap a aquest producte local i en aquestes fruiteries de, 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 proximitat. No, no sé si, si, si és una sensació que, que, que vosaltres també en tenen. Bueno, això va venir, jo crec, real a, a través del de des Covid, no?, dels darrers anys. Jo crec que se va apostar un poc més per lo propi i la gent va tenir un poc més el, sentiment de pertenecència, no?, de, de lo nostre i lo d'aquí. Mm -hmm. eh, en teniu descomptes especials, eh, packs promocionals, eh, contem un poc eh, a eh, motiu precisament d'aquest aniversari. Bé, bueno, a nosaltres sempre m'agrada eh, trecar-nos els nostres clients, no?, i durant aquests mesos és, és una forma de donar les gràcies eh, estar a prop d'ells i bueno, tenint diferents packs, no? n'hi ha un que és més de, de cara eh, a interior, planta d'interior, que seria un pot o amb un cossiols, i també el que seria la gent que, que ja té un poc més de, de terreny que, que pot apostar per un arbre. No? Eh, al final eh, donem les eines necessàries perquè la gent eh, pugui gaudir de la jardineria. No? en el vostre local poden trobar de tot no? És que bueno, des de plantes eh, d'interior, plantes aromàtiques fins a eh, oliveres eh, vull dir que, que, que un grapat de, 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 productes que bueno, per jardí de, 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 tot tipus no? De, de, de varietats no? sí, bueno, és un sector que en el final és bastant estacional sí que hi ha productes eh, que tenen una demanda constant no? però n'hi ha alguns que, que són de temporada no? en el final, aquestes campanyes, estan de, de sembra d'arbres, eh, el que serien els fruiters de fuga caduca, després la planta ornamental, eh, planta per fer jardí, planta per fer tancaments, no? i en el final el que serien tots els complements que, que representen aquest producte. No? Eh, el tema dels abonats, el tema dels insecticides, els, els, els fungicides, pues un poc a tota aquesta gamma de producte que va englobant. I quins són els, no sé si és productes, o, més, a, a més, demandats, de eh? A, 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 a que, a que, que m'ha sol·licit la gent? No sé si, si hi ha qualque producte estrella que, que, que digueu, mira, pues, aquest se ven, a, vamos, com, com, xurros, no? és, tremendo, no? bueno, al final se planta, eh, hi ha molta, hi ha moda, no? En el final eh, hi ha plantes que sí que, que, lògicament, sí que tenen una demanda anual i hi ha plantes que van sorgint. Eh, a dia d'avui, bueno, ara veiem som els temes de oliveres, que on sol estar acá, pues, doncs, veiem que hi ha una demanda bastant alta amb aquest tipus de producte. No? Eh, però, bueno, jo ja en el final crec que el seu constància està allà escoltant els clients i, i intentar cobrir la seva necessitat. No? Jo crec que si, si tenim clar les demandes com els donen els nostres clients, eh, així arribem, arribem a ells. Mm. En teniu venda a la botiga, però també crec que teniu venda a la pàgina web, no? A través de la web. O? Sí, en, en estem intentant apostar, no? En el final, en negocis, en el negoci que hem marcat Comerç com digital, no? El comerç digital, a dia d'avui és una realitat, no? I en el final crec que no, hem d'estar prop d'ell, no? Lògicament aquest sector sí que encara està per explotar. No sabem exactament d'aquí uns anys el volum que podrà adquirir, però a dia d'avui és bastant baix, però bueno, han d'estar allà. Mm -hmm. eh, bueno, teniu preparat equis també per als clients que, que se fins a Can Juanito aquest, aquest dia. Eh, vinga, te deixa que és minut d'or, no? Eh, per dir-ho de qualque manera, com si fos un, un, un polític que per convidar se que, ah, bueno. que vagi a, en el vostre local, que s'animi, que, que hi trobarà de tot des del punt de vista de, de jardineria, com, com també de fruita. Sí, bueno, en el final crec que ho tenim tot ara, no? <laughs> per aconseguir-ho tot, eh? que deia un, un, vell, un vei eslògan. <laughs> bueno, bueno, nosaltres eh, estem oberts tots els dies. Eh, de... Quin horari? Ara feim de dilluns a dissabte de 8 a 8 eh, i els diu menys i festius de 9 i mitja. Eh, es mostra a la carretera ve de Manacor, passat just al poble de Sant Ferriol. I bueno, tenim una gamma de productes bastant àmplia, com hem dit, tant d'aromàtica, fruiter, plantés tots els complements necessaris i ara durant aquest mes, eh, a part tindrà un descompte, no? eh, que s'aplicarà directament en els productes i a part eh, vos podem ofrecer dos packs, no? com han dit tantes, tema de planta d'interior i un poc de, de, de planta d'exterior. I, bueno, I si vos deixeu qualsevol producte, pues mira, també podeu comptar que tenim fruiteria. Molt bé. Pàgina web, quina és la vostra pàgina web? Per Pensa nostra, com... bastant simple, és el nostre nom, canjuanito.com. I en Can eh, carretera a Palma Manacor, quilòmetre 6,6, eh, uh, s'ha passat en Soferriola i la gent eh uh, pot trobar pràcticament de tot, eh, jo diria que de tot, en en qüestions de de jardineria, tota mena de varietats de d'arbres, de, de de plantes i també aquesta fruiteria que que vareu obrir fa poc, 113 anys, eh, Déu eh? Si es, es diu pront, eh, aviat i tal, però vull dir que, que són molt d'anys i això vol dir que les coses estan fent bé, s'han fet bé i, i que, bueno, s'ha arrelat un, un, negoci com és en Can Juanito, aquí a la nostra, a la nostra illa. En Albert Tomàs eh, és el seu gerent, eh, l'ho dit, enhorabona per aquests eh, 113 anys, per aquest aniversari. Moltíssimes gràcies i sort, endavant, a sí. seguir. Moltes gràcies per convidar-nos a nosaltres i gràcies per estar aquí amb altres. Només faltaria. Can Juanito, 13 anys, eh, ja ho sabeu, carretera Palma, Manacó, quilòmetre 6,6, eh, carretera eh, passat en Son Ferriol, tot eh, per sa jardineria i també fruiteria. Fem una petita aturada, 11 i 21 minuts, eh, continuem amb més qüestions en aquesta darrera hora. Som aquí a 4 Directe, Canal 4 Ràdio, Canal 4 Televisió. 4 Directe. Can Juanito Vivers compleix 113 anys. El pròxim 10 d'octubre vine a celebrar el nostre aniversari amb nosaltres. No et pots perdre la nostra festa on trobaràs un munt d'ofertes, descomptes sorprenents i regals per tothom. Recorda, el 10 d'octubre, a la carretera de Palma-Monaco, quilòmetre 6,6, Son Ferriol. Can Juanito Vivers, sembran futur des de 1910.